La Biblioteca Josep Picola de Sant Joan de les Abadeses ha ampliat la seva secció de còmic, amb publicacions dirigides a tots els públics gràcies a una subvenció. A banda, els responsables de l'equipament volen potenciar encara més la secció amb altres adquisicions. A través del Departament de Cultura, d'una subvenció que ens van concedir a través d'un projecte nostre en què la intenció era ampliar d'aquests còmics més clàssics que evidentment s'han de tenir i s'oferten i encara els nens els llegeixen, poden ser un Tintín, un Astèrix, els Magos de l'Humor, doncs hem anat ampliant progressivament durant tot aquest any aquesta secció de còmic des de totes les edats, començant pels més petits, els còmics muts, sense text, només dibuix i vinyetes, fins a arribar a la novel·la gràfica dirigida a adults, com pot ser doncs, clàssics com Persepolis, Los Surcos de l'Azar, els Berlín, doncs, per arribar a això a tot un públic des de 3 anys fins a la persona adulta. Per ampliar els volums de novel·la gràfica s'ha comptat amb l'assessorament de la Biblioteca Comarcal, un tipus de publicacions que no tenen res a envejar a la resta. La qüestió és emocionar, a treure valors de la gent i que la gent, després d'haver llegit o haver vist visualment un còmic o un àlbum, això, doncs no es quedi exactament igual que abans, sinó que li hagi aportat algun tipus d'emoció, algun tipus de coneixement o sentiment. L'ampliació del fons de còmics s'ha celebrat amb un taller impartit per l'Àngel Martínez, un especialista en la matèria.